El dissabte de Festa Major és sinònim de fideuà. Es menja fideuà aquí al Parc Catalunya. S'està fent des de primera hora del matí. Avui se n'han venut 2.000 tiquets, són 1.300 tiquets menys que l'any passat. També és veritat que l'amenaça de pluja ha pesat i molts sabadellencs han decidit no tastar avui la fideuà. Fer voluntàriament se passa molt bé. Molt bé, la veritat. Passar plato y darle todo que lleven la mayonesa, que lleven todo y bien. 30 puede ser. 30. ¿Eh? 30 llevamos nosotros, todos los años somos fijos aquí. La agrupación andaluza es la que colabora siempre para hacer el reparto aquí del fideuá. Antes era el arroz, ahora el fideuá y vamos, estamos encantados. Aquí, estilo campo, aquí con los amigos, muy bien, muy estupendamente. A mí me encanta. Vista la planificació de l'Ajuntament de Sabadell i ens ha tocat l'atenció. No, perquè tenim molts amics aquí i estaven fent i deien que sortia molt bé això i hem provat. Però, bueno, anirem avui a provar-ho. És la primera vegada que venim a provar la fideuà. És el precio que tiene y esto te da bebida, comida, pan y qué más quieres. Queríamos probar. Confirmem que fa molt bona pinta, ara la tastarem. Bon profit! Bon